La polèmica continua amb l'anunci del tancament del Col·legi Cervantes a Lleida. Educació diu que ho fa a causa del descens de la natalitat i el risc de segregació escolar, donat que la majoria d'alumnat és d'ètnia gitana. L'equip directiu no comparteix aquestes opinions. A Balaguer, l'Àngel Guimerà està igual. La Fundació Jaume Rubió i Rubió de Càritas ha signat una col·laboració amb l'Ajuntament de Lleida. Aquesta fundació té com a objectiu la inserció laboral de persones amb risc d'exclusió. Actualment l'entitat compta amb la col·laboració d'una quarantena d'empreses i aquest conveni permetrà enfortir la xarxa. Ajornat el partit de l'Hockey Lliga entre el Lloret i el Lleida Llista a causa del temporal Glòria que afecta tot Catalunya. Lleidatans i gironins han pactat jugar-lo dimarts vinent per evitar el desplaçament dels d'Albert Folguera. Una dotzena de mapes antics conformen l'exposició Els nostres mapes que es pot visitar al Museu de Calpauet a les Borges Blanques. El local de la capital de les Garrigues opta ara per ensenyar com han anat variant amb el pas dels anys aquestes eines impensables pels més petits de la casa. Ella és l'Òscar, viu al centre històric i quatre de les seves filles són alumnes de l'escola Cervantes, l'únic centre al barri i que el Departament d'Educació ha decidit tancar de forma progressiva a partir del curs vinent. Argumenta que el col·legi és una eina essencial perquè els nens i nenes d'aquesta zona de la ciutat tinguin una educació. Destaca la dificultat que tindrien moltes famílies per portar els seus fills en una altra escola. Si hay a veces que estamos de aquí desde el barrio y nos cuesta traerlos a veces, que le cuesta, que viene de una semana, te vienen tres días, dos días, no. Entonces, si lo llevamos a otro colegio, no van a ir, pero para nada, porque hay niños que apenas vienen, la verdad. L'escola Cervantes va ser fundada l'any 1939 i esdevé un dels edificis més antics i històrics del barri. Lluny de modernitzar-lo, el Departament d'Ensenyament vol tancar el centre justificant un descens de la natalitat i el risc de segregació escolar. Uns arguments que des de l'equip directiu veuen insuficients davant del problema que suposaria pel barri perdre una escola que actualment té 87 alumnes. Ja els vam fer la contrarèplica de que no és com era abans, un 80% d'alumnat gitano, sinó que hi ha cursos inclús que estem 50 i 50. Quan parlem d'alumnat gitano, l'altra part d'alumnat és generalment famílies nouvingudes. Vam proposar si podíem ser institut d'escola i tindré almenys el primer cicle de l'ESO, repartir els alumnes de manera diferent quan se fa la prescripció, però clar, si fos a 6 mesos vista, podíem encara poder pensar què podem fer, però és que ja, la prescripció ja està a sobre. L'equip directiu especula que el centre podria estar tancat en un termini de 2 o 3 anys. En tot cas, el departament suprimirà de forma definitiva la línia de P3 durant el curs 2020 i 2021. L'Ajuntament de Balaguer i el Departament d'Ensenyament es proposen el tancament progressiu del Col·legi Àngel Guimerà de la capital de la Noguera, un centre d'alta complexitat, com a mesura per lluitar contra la segregació escolar. Segons ha explicat el PAE en cap de la ciutat a diversos mitjans, la mesura es valorarà conjuntament amb el conseller d'Educació, Josep Bargalló, en una reunió que tindrà lloc a finals de mes. En el cas que finalment s'implementés, el tancament començaria pel grup de P3 que ofereix en aquests moments el Col·legi Àngel Guimerà i es faria per fase a mesura que s'anessin acabant els cursos de preescolar i primària que es fan ara en aquesta escola. En el cas que el Departament d'Educació fes efectiva aquesta mesura, l'Ajuntament de Balaguer treballa amb la previsió que el tancament definitiu es pogués fer efectiu amb un marge de 5 o 6 anys. El tancament es podria començar a implementar el curs que ve o l'altre, ja que segons les dades de natalitat de l'Ajuntament, la major pressió d'alumnat a Balaguer es produirà ara en el tercer, quart i cinquè curs de primària. La Berta té 10 anys i és una de les dues nenes que hi ha a Tàrrega afectades per un càncer infantil. Durant la seva estada a l'Hospital de Sant Joan de Déu, ella i la seva família van entrar en contacte amb l'associació Polseres Candela, una entitat que a través d'aquestes polseres fetes a mà recapta fons per a la investigació del càncer infantil. Una manera de fer, de passar les hores era fent polseres i la Berta va acabar sent com una obsessió, tot el dia estava fent polseres, fins a tal punt que ella les feia i jo les tancava i jo no donava l'abast, jo estava destrossada, eren les 11 de la nit i deia prou Berta, no puc més, i ella, no mare, per què goita, encara queden totes aquestes per fer.
Des de l'AMPA de l'escola Jacint Verdaguer, on estudien les dues nenes, van voler participar en el projecte Polseres Candela i van demanar la col·laboració de les AMPES dels centres de primària i infantil de Tàrrega. Jo crec que el rerefons és que hem donat a conèixer que el càncer infantil no hi ha prou investigació i que tots podem col·laborar o acompanyar les persones que estan en aquest procés d'alguna manera o altra, i hem trobat aquesta manera, ja que la nostra escola, justament al Jacint Verdaguer, pues, tenim dos casos. Que empezó com un movimiento de niños en la octava planta de oncohematología de Sant Joan de Déu. Hoy ya es una asociación con un proyecto consolidado. Ya llevamos recaudados más de 2.650.000 euros. Y bueno, toda nuestra esperanza está puesta en que hoy hay una tasa del 80% de supervivencia, pero queremos que se puedan curar todos. Totes les polseres que han confeccionat els alumnes dels centres escolars de Tàrrega es podran comprar en una parada que s'instal·larà diumenge al pati amb motiu de la Festa dels Tres Tombs. El temporal que sacseja l'estat espanyol aquests dies ha arribat de forma més feble a la comarca de la Noguera. Indrets com Balaguer s'han despertat aquest matí amb forts vents i pluja. Des del passat diumenge, el Servei Meteorològic de Catalunya va informar sobre la formació d'una depressió al sud de la península que ha donat lloc a un fort temporal de pluja, neu, vent i onatge que deixa a Catalunya en una situació meteorològica de perill. Aquest temps no sé com està, perquè veu que això del clima ha canviat, perquè escolta, noi, hi ha moments que fa calor, i ara fa fred, ara plou, o sigui que el temps està alborotat. De moment, l'afectació del temporal a la capital de la Noguera només s'ha manifestat amb precipitacions intermitents acompanyades de fortes ràfegues de vent que han convertit el paraigües i un bon abric en els grans aliats dels balaguerins. Bueno, pues, anar ben abrigat i una bona estufeta i, bueno, pues, i menjar calentet. Pel que fa a la comarca, no s'espera que el temporal afecti greument i entre els balaguerins no hi ha preocupació. Pues jo em penso que no afectarà gaire, que bueno, el vent sí, però no crec ni que nevi ni que plogui massa aquí, i és el que penso. No, aquí ara de moment no, jo crec que no. Més a la part de la costa, o sigui, tota la part de Barcelona i Girona i tot això, però aquí sí, pot ploure, però no. No com altres anys, un any que va haver una riada, no, jo crec que no. Tot i que a la Noguera els termòmetres no marquen temperatures molt baixes, el perill de vent es manté alt i es recomana seguir amb atenció les actualitzacions de la predicció meteorològica. El pressupost per a l'any 2020 de l'Ajuntament de Mollerussa serà de 14,2 milions d'euros, un 4% menys que el de l'exercici anterior. L'alcalde Marc Solsona no ha concretat la suma de diners que es destinarà a cada partida, a l'espera que els grups de l'oposició puguin fer-hi les seves aportacions abans del dia 13 de febrer, quan la proposta pressupostària es portarà a l'aprovació en sessió plenària al consistori. El batlle, però, sí que ha dit que aquest pressupost garanteix molt d'equilibri entre les diferents partides i està obert a les oportunitats. És un pressupost molt de ordenació, reordenació, revisió, continuista, però que no renunci lògicament a les oportunitats, i per tant aquí doncs, també que farà apostes per millorar en àmbits de l'acció social, de participació, un punt d'inversió, i que estarà atents lògicament a les oportunitats que puguin anar sorgint. D'altra banda, la reestructuració de l'apartat d'ingressos i despeses després de les obres del Pla de Barris i altres actuacions de millores a la ciutat han fet posposar la data d'aprovació del pressupost d'enguany. I un cop s'acaba aquesta inèrcia del pressupost en base al Pla de Barris, la reestructuració de tot l'apartat d'ingressos i també de com financem despesa, diguem-ne, ja assimilada arran del Pla de Barris, de programes d'acció social, diferents coses, doncs hem volgut acurar molt bé i fer una proposta bona. L'alcalde també ha dit que el pressupost espera millorar durant l'any després que s'aprovin, si s'escau, els de l'Estat. La Fundació Jaume Rubió i Rubió ha signat un conveni de col·laboració amb l'Institut Municipal d'Ocupació, que gestiona la paeria. La Fundació pertany a Càritas i té com a objectiu la inserció laboral de les persones amb risc d'exclusió social. El que permet el conveni és unir esforços per tal que totes les persones que formin part de la col·laboració puguin gaudir dels programes d'inserció que ofereix l'IMO.
Aquest personal que se troba ja en una situació que pot ser per la vida o per lo que, no? Per la seva feina o la seva formació que tenien, ara no saben com sortir-se'n i ara els hi podem oferir una altra sortida amb una altra formació, canviant d'àmbits i que potser precisament necessiten aquest recolzament. Durant la signatura del conveni, el director de Càritas a Lleida, Rafael Alepuz, ha indicat que un 10% de la població catalana es troba en exclusió severa. Ha destacat que la col·laboració permetrà disminuir aquest col·lectiu de risc i que puguin ser persones autònomes a la llarga. Aquest col·lectiu de població que allí tenim, que malgrat l'economia, la societat vagi avançant, se mantenen en aquesta situació, doncs que amb el nostre esforç i el nostre treball puguem oferir-los l'oportunitat de poder tenir una experiència per poder empoderar-se i poder ser autònoms. Fins a un total de 5.000 persones van sol·licitar durant el 2019 apuntar-se en algun dels programes d'inserció que ofereix l'IMO, de les quals unes 2.500 van aconseguir un lloc de treball. El Consell Comarcal de Cerdanya ha contractat recentment 11 persones per dur a terme tasques de manteniment i neteja d'equipaments i espai públic i també d'auxiliar d'administració. Es tracta del programa Treball i Formació, subvencionat pel Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, el Servicio Público d'Empleo Estatal i cofinançat pel Fons Social Europeu. Des de l'ENS Cerdà veuen important acollir-se de nou a aquest programa per tal de donar feina a veïns i veïnes majors de 45 anys que es troben en situació d'atur de llarga durada. Però a més hi ha una funció d'experiència laboral i una part d'experiència de formació. Es fa una formació que l'objectiu d'aquesta formació és donar eines i estratègies perquè després puguin tornar-se a inserir al món laboral. De les 11 persones contractades, dues treballen d'auxiliars administratives, una s'encarrega de la neteja i la resta faran diferents tasques de manteniment i donaran suport a les brigades dels diferents ajuntaments cerdans. Ara, per exemple, aquest any ens centrarem bastant en fer unes reformes a l'abocador, etcètera, i altres programes que puguin sortir. Així com també fer el suport a les brigades als diferents municipis dels ajuntaments. Dels llocs de feina disponibles, almenys dues places s'han reservat a dones per tal de facilitar la inserció laboral d'aquest col·lectiu. La durada del contracte serà de 12 mesos per a 4 d'ells i de 6 mesos per als altres 7 treballadors. Tots ells han començat a treballar en tot l'àmbit cerdà. L'Ajuntament de la Vall de Boí ha enviat roba d'hivern a través d'una ONG lleidatana a un camp de refugiats al nord de Grècia, on els hiverns són molt durs. De moment s'han enviat una cinquantena de capses amb material en perfectes condicions i de talles diverses. Nosaltres vam trobar que l'escola, l'antiga escola de Taüll, hi havia tot de caixes d'anoracs antics de l'escola d'esquí. Vam considerar que antes de que es fes malbé, ens érem de posar en contacte, érem d'intentar oferir-los a gent que els necessitava. Vam contactar amb Lleida pels Refugiats, que es van oferir de seguida a rebre aquesta roba i a repartir-la. Són anoracs, pantalons i anoracs d'esquí, roba d'abric, i ens van dir des de Lleida pels Refugiats que necessitaven urgentment el camp de refugiats de Katsikas a Grècia, que necessitaven urgentment roba d'abric. El vam decidir, ens vam posar mans a mànega entre uns quants i vam carregar tota la furgoneta i se la van emportar cap allí per enviar-la cap a Grècia. Des del consistori remarque que s'ha de cuidar la solidaritat. Jo crec que és importantíssim, que la solidaritat està molt oblidada i que el que hem de fer és començar a recordar-nos de la gent que realment necessita coses. També es treballa en poder ampliar aquesta col·laboració amb altres ONGs i entitats solidàries. Precisament ja té sobre la taula altres idees de projectes solidaris que es volen dur a terme i on s'espera comptar amb la col·laboració dels veïns i veïnes de la vall. El partit que el Lleida Llista havia de jugar aquest vespre contra el Lloret s'ha finalment posposat fins dimarts vinent a la mateixa hora a causa del temporal Glòria que afecta tot Catalunya. Ha estat el Lleida Llista qui s'ha posat en contacte amb la Federació de Patinatge per consultar la possibilitat en veure els problemes que hi ha a les carreteres pel vent i els aiguats. El Lloret hi ha estat d'acord i tots dos equips han acordat jugar l'enfrontament la setmana vinent. Fora de la Europe Cup, competició que ha guanyat els dos darrers anys, el Lleida Llista es centra només ara en la Lliga. Els d'Albert Folguera s'estan adaptant a la nova situació de donar minuts als júniors i que la majoria de les rotacions passin per 6 jugadors de pista només. Els lleidatans són novens amb 20 punts i el que volen és aconseguir la salvació matemàtica el més aviat possible per no patir en excés en una temporada que s'ha complicat molt.
Jo em dic Irela. Giovane. I som les entrenadores de tot aquest equip de rugbi sub-14 de l'INEF de Lleida. I els hem proposat un repte, i és que l'últim divendres del mes de gener han de portar una amiga a entrenar. Aquesta iniciativa neix amb la intenció de plegar més noies i aconseguir que gaudeixin d'aquest esport. Una nova promoció que engega el club per captar més esportistes. Un repte i un projecte a curt termini pel club, que ara mateix té un 20% de nenes a l'escola. L'objectiu és aconseguir un 30% en l'etapa de formació i, de cara a un futur, els agradaria aconseguir un 50% de nens i nenes, fins i tot que hi haguessin més noies. Els hem creat un repte, que és que l'últim divendres d'aquest mes han de venir acompanyats d'una amiga, una amiga a la que porten a entrenar perquè coneguin el seu esport. I bueno, aquesta idea l'hem iniciat a nivell de formació, o sigui, ha sortit aquesta setmana el vídeo de nosaltres com a entrenadores. La idea és que vagin sortint més vídeos dels entrenadors de les altres categories de formació. Els joves que se situen entre els 12 i els 14 anys poden anar a provar aquesta activitat. L'objectiu de l'entitat és cohesionar els equips de formació, ja que en algunes categories entrenen tots junts, i la voluntat de cara a la temporada vinent és que cadascú tingui el seu equip masculí i femení. I a veure si a través d'aquestes iniciatives podem aconseguir que les noies s'aproximin amb aquest esport, no? Que pues, bueno, porten valors masculins, hi ha estereotips, però volem una mica, ja ho intentem amb l'equip sènior, trencar aquests estereotips i veure que realment és un esport molt divertit. L'últim divendres del mes de gener poden portar la caparrilla a una amiga per gaudir del rugbi. El partit ajornat entre la Nucía i el Lleida Esportiu provoca que la plantilla estigui d'acord en que la seva bona dinàmica en aquest 2020 i, sobretot, la confiança es vegi aturada. Era una jornada important per als blaus perquè, si haguessin guanyat, estarien en zona de play-off, ja que havien punxat equips importants de la part de dalt de la taula. Sí, bueno, al final s'ha d'encarar amb que tenim un partit més per jugar que els altres equips. Ara no, si no ens veiem aquesta setmana en play-off com ens podíem haver vist després de jugar els 90 minuts, doncs hem de seguir igual, hem de seguir pensant que és tenim una dinàmica molt positiva, i això en algun punt, quan decidim que juguem el partit, aquests 3 punts extres ens poden venir molt bé, i el que hem de fer és seguir i per la setmana que ve. Quan es faci oficial la data del partit ajornat, els blaus malauradament hauran de jugar 3 partits en una setmana. Ara els de Molo ja pensen en el pròxim partit al camp d'esports per intentar aconseguir la tercera victòria consecutiva del 2020. Sí, ara res, centrar-nos ja amb l'Olot. Ara hem tingut la reunió de capitans amb entrenadors per decidir com afrontàvem la setmana d'entrenaments, i ja està, pensant a l'Olot. Em sembla que hi ha un marge de dies que entre els clubs decideixen si es fiquen d'acord aviam quan es juga, si no ja s'encarrega la federació, i bueno, quan ens arribi la notificació pues ja ho sabrem, però ara ja està, pensant a l'Olot, ja està. El Lleida s'enfronta a l'Olot el dissabte a les 6 al camp d'esports. Un dels primers mapes de carreteres catalanes editat l'any 1926, mapes físics amb noms de rius i serralades, així com el mapa d'Espanya, que molts antics estudiants de les Borges Blanques recordaran perquè s'hi van fer les tradicionals fotografies escolars. Són alguns dels mapes que conformen la nova exposició que es pot visitar al Museu de Cal Pauet. Són mapes de l'època nostra, almenys de la meva, de quan anàvem a col·legi. Els veurem que són la majoria passats els anys 30, 40, exceptuant-ne un que és del 1880 i tants. Entre tots ells en destaca un d'Amèrica editat el 1889, on s'hi poden observar el nom de les diferents tribus índies que poblaven el continent. S'aprecia que a la part del de l'est hi ha les ciutats, ple de ciutats, moltes, i a l'oest quasi bé no hi ha res. I de compte, indicar el nom d'estats, de l'estat que sigui Texas, o l'estat que sigui, que correspongui, indica territoris indis. Veus allí la zona dels indis arapahoes, dels comanxes, dels sioux, sobretot, dels cheyens, i clar, això xoca molt, perquè ho hem vist de sempre a les pel·lícules aquelles de l'oest. A més d'aquests mapes, els visitants poden gaudir dels més de 2.000 objectes antics que estan exposats al singular Museu de les Borges Blanques.
Després de 20 anys de la primera edició del llibre Gastronomia i Alimentació, Pilar Betriu reedita l'obra amb l'objectiu d'ampliar les receptes de cuina tradicional. Està recopilant receptes de padrines de l'Alt Urgell, moltes de les quals havien après a cuinar a Barcelona. Una va ser la meva padrina. Va marxar, suposo que cap a l'any 8-10, i va tornar l'any 20. I va tornar perquè, com que s'havia promès amb un home, que va ser el meu padrí d'aquí, del poble. Al segle XIX la cuina era de subsistència i de mica en mica va passar a ser elaborada. No es podia parlar massa de gastronomia, es parlava d'alimentació i al cap d'un temps van apareguent rastres de gastronomia. Als anys 90 del segle passat es va renéixer aquesta cuina, era una cuina elaborada, refinada i també molt carregada. Amb aquest treball, Betriu vol contribuir a preservar la cuina tradicional que manté les arrels ibers. Cuina tradicional no cal fer-la exactament, però és factible, és bona i s'ha de conservar. S'han de fer les innovacions que calguen, però jo sóc molt revolucionària amb lo dolent, fora d'arrel, però sóc molt conservadora amb les coses bones i les coses que formen part de la nostra cultura i de les nostres arrels. El llibre inclou un receptari de cuina actual i també receptes convidades per aquelles de fora de la comarca. I la novetat de la reedició són les elaboracions per a vegetarians i vegans. Unes 32.000 persones han visitat i gaudit dels diferents serveis que ofereix el monestir de les Avellanes durant el 2019. La xifra total podria ser superior, ja que el monument és obert al públic durant tot el dia i no hi ha registres de visitants. El monestir de les Avellanes ofereix diversos serveis, com la Casa de Colònies, on hi han passat més de 4.000 persones, el restaurant, que ha rebut 18.000 comensals, i l'hotel, que registra 8.000 visitants que hi han pernoctat. A més, les seves sales han rebut 150 grups de tipologies molt diverses, amb congressos i jornades, així com activitats relacionades amb el benestar personal. D'altra banda, l'Arxiu Gavina ha registrat unes 600 consultes, com en anys anteriors. A banda d'aquests serveis, el monestir de les Avellanes realitza accions importants i activitats amb èxit de participació al llarg de l'any. Visites guiades, al voltant d'unes 5.000 persones, hauríem repetit xifres si fa o no fa les de l'any anterior, que han fet aquesta visita guiada al monument. Després també hi ha tot el tema de concerts, les jornades d'història, que estan funcionant molt bé, concerts d'orgue, concerts que fem a l'estiu. Jo destacaria aquest any el que han fet juntament amb l'Ajuntament d'Os de Balaguer i la Cofreria de Campaners, que va ser la fosa de la campana, que enguany la pujarem a la trobada de campaners, i l'agermanament a Martà, que va ser la gran fita d'aquest esdeveniment, doncs, pels vincles històrics que tenen els dos municipis, Artà, Mallorca i Os de Balaguer. També es destaca la creació de sinergies amb entitats, organismes públics i empreses privades del territori que enriqueixen l'oferta d'activitats del monestir de les Avellanes i posa en valor la comarca de la Noguera. Per aquest 2020 el repte és superar el nombre de visitants, sobretot entre setmana, així com ampliar dues nits les pernoctacions al seu hotel. El monestir de les Avellanes ja treballa en el programa d'activitats d'aquest 2020, com concerts, les jornades d'història medieval o el projecte dels sepulcres.